arbres genealògics, llibres de proves de llinatge i costums i molts altres documents relacionats amb la seva professió formen part del fons documental històric que el Col·legi de Procuradors dels Tribunals de Justícia ha cedit a l'Ajuntament. Per la ciutat també és molt important el fet de tenir aquesta documentació aquí a l'arxiu, que torni a la ciutat aquest fons d'arxiu, encara que no sigui el més antic, sinó que és el de la confraria, a partir de 1511, és com si tornés a casa de la mare, de la mare entesa com la ciutat. L'Arxiu Històric de la Ciutat està digitalitzant tota aquesta documentació per poder-la posar a l'abast dels historiadors i el públic en general. Fins ara, el fons es conservava en una sala museu que el Col·legi de Procuradors té al Palau de Justícia. Ja tenim documents que acrediten que la corporació, que el Col·legi de Procuradors existeix des de fa com a mínim 500 anys, el de Barcelona, i sabem que els procuradors ja exercien anteriorment que es formessin com a corporació. Una toga amb el corresponent birret, les urnes on s'introduïen els paperets o les fitxes amb els noms de les persones que podien ser escollides a l'hora de triar els càrrecs de la corporació en el procediment conegut com a insaculació. Aquests són alguns dels objectes que es conserven en aquesta sala museu.